pensem, hem pensat que no n'hi ha res que represente tant la festa com la banda de música. De fet, fa un parell de dies parlava amb un músic i li comentava és que vosaltres sou més festers que ningú, perquè totes les festes esteu ahí. Totes les festes, sou festers. I és veritat. No n'hi ha res en qualsevol festa de qualsevol poble que represente més la festa com la banda de música. I per tant, la comissió ha decidit que la banda de música siga, com a institució, la pregonera oficial de les festes de Sant Vicent Ferrer 2023. A continuació, reclamo la presència d'Imma Vallès, secretària de l'agrupació, que ens introduirà la història de la banda i ens parlarà un poquet sobre ella. Moltes gràcies. Quasi 6 anys sense banda i seran els mateixos músics que harmonitzaran una vegada més la música de banda Teulada. Buscaran el sistema de finançament per a comprar nous instruments i llogar un productor i es crearà l'Agrupació Musical Cultural de Teulada l'any 1973 i la seva Escola de Solfeig i Música Instrumental amb el recolzament de l'Ajuntament. Era alcalde Sebastià Pérez Ferrer, un exmúsic. Dirigirà la banda José Negre Sanz, estarà de subdirector Vicente Mas Viles i de president José Moa García. L'ensenyament de solfeig per a nous educants s'iniciarà al pis superior de les cases dels mestres al carrer Avall, després al carrer La Mar i definitivament al Saló d'Actes de la Societat Recreativa Cultural. L'abril del 1974 s'estrena la bandera de l'agrupació i quasi un any després els primers uniformes. Per Santa Cecília del 1975 es canviarà la directiva i així successivament cada dos anys, que inicialment constava de president, vicepresident, secretari, tresorer i dos vocals. Després de José Negre, fins a l'estiu del 1978, dirigirà el centre musical Josep Serra i Piera, de Pego, que havia estat compartint la direcció amb la de la banda d'aquella població i que ara passava a ser el director del Centre Artístic Musical de Dénia. A setembre del 78 passarà a dirigir frustradament la banda un exmilitar de València que tan poca fortuna va tindre que ningú recorda el seu nom. Va romandre una setmana com a director. Aleshores, afirma que no es tornarà a desplegar l'agrupació musical i fins trobar un nou president prendrà la batuta Salvador Oliver Menguant, que li traspassarà a José Mulet Bertomeu a l'any 79 i continuarà com a músic. José Mulet és de Cal, professor de saxofon i clarinet i conduirà la banda fins al 1981. A més del 1981 entrarà com a director Joaquim Sastre i Torrents de Pego, professor de piano i qui té a l'Escola de Solfeig més pianes per aprendre. D'una banda de quasi 40 classes, en la qual la majoria de músics no té més de 15 anys. D'aquest temps, mereix ser destacats les actuacions que ha fet l'agrupació musical per Europa, fruit de l'agermanament musical en la població alemanya de Kostaina i en la població de Teulada, Cerdanya, que serà visitada durant 10 dies a l'agost de 1984. L'estiu del 88, Joaquim Sastre li passa la batuta a Jaume Rosselló Castelló, de Sàvia, que ostentarà la direcció poc més d'un any. A partir d'ací, la banda ha vist pujar i baixar de la tarima a uns quants directors, com són Pasqual Fetián, José Falcó i Fernando Sánchez Manzaneque. En aquest últim mestre, el front de l'agrupació musical cultural recupera els anys perduts durant tants canvis de direcció i la banda comença a créixer en qualitat i en quantitat de músics i participa per primera vegada en el 1991 al certamen provincial de bandes de música Trenitem. L'any 1994 hi ha un nou director, pren la batuta Julio Puig Durà, de Tavernes de la Valldigna.
El 1998 la banda celebra el seu 25 aniversari com a agrupació musical cultural de Teulada i participa a Ondara en el primer aplec de bandes de música de la Marina Alta. El 1999 Julio Puig donarà pas a director a Juan Salvador Berenguer, de Callosa del Sarrià. En ell cal destacar el concert realitzat a les Coves de Carlota, l'espectacle d'il·luminança amb el ballet d'Imma Cortés i l'enregistrament d'un disc compacte amb motiu de la celebració del 30 aniversari de l'agrupació. Així com la participació al programa Una música, un poble, de Canal 9. Sota la batuta de Juan Salvador s'aconseguís en la tercera secció el segon premi en el certamen provincial celebrat a Callosa del Segura l'any 2002 i un tercer premi en el certamen provincial celebrat a Ondara en el 2004. A l'any 2006 s'incorpora un nou director, Pedro Salinas, qui farà que la banda creixi un gran nivell musical. Aleshores, anima els músics de l'agrupació a formar una big band amb la finalitat d'oferir música diferent a l'habitual de la música de banda. Aquesta iniciativa propicia molts èxits, donada la seva gran qualitat. L'any 2007 substituís a Pedro Salinas com a nou director Salvador Trujan, en què a més de les actuacions habituals s'enceta com a novetat el concert de solistes dels membres de l'agrupació, així com el concert de piano i banda amb la pianista local Francesca Llobell, que es duen a terme a Teulada i també a altres localitats. El 2009, Salvador Trujan promou la creació de la banda juvenil, de la qual formaran part inicialment 15 músics, qui demostren la seva ràpida evolució i que prompte passarà a formar part de l'agrupació musical. Salvador Trujan, a més de director, és un gran compositor i en ell toquen moltes peces seues, una d'elles composta especialment per a la banda teutadina, Sweet Melody. En l'any 2011, la banda comença una nova etapa amb el director Rafael Pascual Alfonso, sota la batuta del qual es prepara el concert d'estrena de l'Auditori Teulada Moralla. Aquest director impulsa la celebració del Dia de la Música en totes les entitats i associacions musicals del municipi de Teulada. Dirigirà l'agrupació musical fins al concert de Nadal del 2020. L'any 2019, l'associació canvia de director, posant-se al front a Pau Climent Montaner. A més, al mes de gener, la banda viatjarà fins a Madrid per participar en un desfile de Moros i Cristians per la capital. Ese mateix any, la banda també participa en la gravació d'un arreglo de la cançó Forta, del grup Nuc, per la celebració del Dia de la Dona. El 2020, degut a la pandèmia, la Covid-19, la banda es veu obligada a prendre mesures sobre l'activitat anual. Buscant lloc per assajar, fins i clubs, arribem a cancel·lar el concert de Santa Cecília. El 2021 torna mitjanament tota la normalitat i la banda ja pot celebrar el seu concert de Santa Cecília, amb la xicoteta diferència que aquesta vegada la banda es dividirà en dos grups. Finalment, en setembre, es crea un procés nou de selecció de directors, assajant amb dos directors de la vegada, Carlos Pellicer i David González Torco. I des del mes de novembre del 2022 i fins a l'actualitat, es fa càrrec de la direcció de la banda David González Torco, en la celebració, com bé saben, del 50 aniversari aquest 2023. Per a tots vostès, l'Agrupació Musical Cultural de Teulada, pregoners de les festes patronals de Sant Vicent Ferrer 2023. Thank you.
abans de començar el PO, volia dir-vos que acabem de tocar un pas doble que es va ser composat l'any 1978 per Salvador Julià i té per nom Teulada en Fiestas. Entonces hem pensat que sent la banda el millor era començar i acabar en música. Així que hem començat en aquest pas doble i acabarem en l'himne a Sant Vicent quan acabem els pregoners de parlar, que és la versió de banda completa que fa una trentena d'anys que no es toca i l'hem aconseguida i l'interpretarem i esperem que, per suposar que cantarem tots i res, acabarem en l'himne. I ara ja comencem. Primer que res, ens permetreu donar les gràcies a la Comissió de Festes Sant Vicent Ferrer 2023 per donar-nos aquesta oportunitat on per primera vegada una associació com la banda realitza el pregó de les festes i podem fer sonar les primeres notes d'aquestes. Quan ens vam proposar aquest repte, no ens ho creiem, ja que almenys des que sabem nosaltres, ninguna associació havia realitzat el pregó. Sempre havien sigut persones en particular. Ens va alegrar molt, i més en aquest any que estem de celebració amb el nostre 50 aniversari. El poder dirigir-nos a tots vostès és una gran oportunitat per donar un poc més de visibilitat a la banda, als músics i a les músiques. Després d'aquesta breu introducció, serà Maria José Vallès qui inicia la melodia d'aquest pregó. Bona nit a tots i a totes. Som Maria José Vallès. És un honor per a mi poder participar junt amb els meus companys de l'Agrupació Musical Cultural de Teulada en aquest acte tan important dins la programació de les festes en honor al nostre patró Sant Vicent Ferrer. Els meus primers inicis al món de la música ja van estar vinculats des del primer moment a la banda, ja que mon pare era músic de la banda, abans que s'anomenara com a Agrupació Musical Cultural de Teulada. Recordo que tindria 4 o 5 anys quan anava amb ell a veure l'assaig que es feia al saló que hi havia abans de la cultural. Després, per certes circumstàncies, es va dissoldre la banda, fins que es va constituir de nou anomenant-se Agrupació Musical Cultural de Teulada just ara fa 50 anys. Es va formar l'Escola d'Educandos de la banda i els meus pares ens van matricular els meus germans i a mi. Vull anomenar a Ximo Sastre i al Dimas, que eren els encarregats de fer al cap l'educació musical, a Lucrecia, que ens ensenyava les posicions i embocadura per tal de fer sonar el clarinet, encara que jo tenia un poc de ventatge, ja que mon pare també tocava el clarinet. Vas passar de paper tercer al segon Montpronte, i ja després al primer i al principal, al costat de Maite i Víctor Ginestat. I com no, del que per a mi sempre serà el clarinet principal de la banda, Salvador Onivel. Donar-li les gràcies a Salvador, el gerent, en aquest moment, ja que ell va ser l'impulsor de l'Escola d'Educandos i facilitar-nos que pogueren continuar estudiant al Conservatori de Sàvia, comprant la banda uns clarinets nous, i així ho van fer. El dia que es tocava al Conservatori, allà que anaven en dos motxilles, una per l'institut i l'altra per un clarinet, sobre tots per anar al Conservatori. I si hem de teular a les 7 del matí en l'autobús i després ens arreglaven els pares a les 10 de la nit a Sàvia. Més avant, la banda va decidir de portar professors a l'acadèmia, que és com anomenàvem nosaltres, per estalviar viatges a Sàvia. I després anaven a examinar-nos per trobar al Conservatori de la Camp. Quan tenia 10 anys i formava part de la Junta Directiva, Pepe Sencia, com a vicepresident, i jo, com a secretària, vam tindre que firmar un préstec. Te'n recordes, Pepe? Sí, doncs per a fi de poder continuar la tasca de l'educació musical. Com que cada vegada més hi havia més alumnat i professorat de diferents especialitats, ja no podien suportar aquest gasto com a associació. I per tal de seguir el projecte de formació musical que va sorgir des dels inicis de la banda, ho van cedir a l'Ajuntament. L'Escola de Música de seguida es va transformar en centre reconegut per la Conselleria i finalment es va convertir en el Conservatori de Música que coneixem avui en dia.
Parlant un poc de les actuacions que fèiem, en concret, a les festes patronals, una anècdota que recorde molt bé, pues era xicoteta i en els meus primers processors, que és a mi Sant Ferrer, entre que volies portar el pas bé, anaves concentrada mirant la partitura. Pues baixant la costeleta de la plaça dels Porxes, em vaig esbarar a la cera dels ciris, però no em vaig caure en terra, ja que Salvador, que anava just darrere de mi, em va agafar al vol, clarinet i tot. També, en les festes de la Mare de Déu dels Emparats i del Carme de Moraira, abans anaven a tocar tot el dia. Tocaven pel matí, dinaven a les festes i a migdia ens anaven a la platja. Després es canviaven els uniformes en alguna caseta d'algú de nosaltres per anar al professor. Un d'aquests dies, que anaven des del Portet fins a l'Ernella, a la caseta de Sant a posar els uniformes per anar al professor, doncs, bueno, van anar en el meu cotxe, imagineu-se, 7 o 8 dies d'un panda. Actuacions hem fet per tot arrel, tant a nivell local com a comarcal, a la comunitat i a l'estranger, com són els municipis agermanats de Teulada, en Itàlia, i Helicosteinats, en Alemanya. Tot ens ha plenat d'experiència i amistat, ja que hem conegut a molts músics i persones de diferents llocs i cultures. He tingut la sort d'haver pogut conèixer almenys 4 o 5 generacions, nivells més veterans, després a la gent de la meva edat, després a les posteriors generacions. Estic molt agraïda d'haver pogut compartir totes les vivències, tant musicals com a personals, ja que he fet grans amics i amigues que formen part de la meva vida i la de quasi tots nosaltres, ja que pense que aquest sentiment és reflexe de cada membre que forma part de l'agrupació musical cultural de Teulada. Vull agrair a tots els músics i músiques amb els que he compartit els meus 40 anys dins de l'agrupació musical cultural de Teulada, per la implicació i estima a la banda. Als meus germans Antonio Luis i Ximo, pel seu total recolzament. A mon pare Joaquim Vallès, per haver-me transmitit el seu amor per la música i per la banda. I un especial agraïment a ma mare, Vicenta García, que no sent músic sempre ha estat al nostre costat, tant acudir a totes les actuacions com estant en casa tenint preparada la indumentària dels tres fills, per tal que anaren ben uniformats des dels carrers i a les actuacions. És una tasca que no es veu, però sempre està present. Reconèixer a totes les mares i dones de músics que sempre estan ahí, que han fet i fan un gran treball. Moltes gràcies. Passant la nit de terra. Ell ho va passar mal, però nosaltres també. Ara s'anem a tocar. I així
I la veritat és que no hi ha problemes. Les prioritats no són com ara. Ara la gent té mil coses. A vegades inclús tenim que jugar amb músics, però entonces era diferent. Bé, respecte a la banda sempre ha estat molt vinculada a les festes de Sant Vicent. Fiqueu-se que antes els músics no eixien a les festes a Santa Cecília, com ara. Els músics ara eixien el dia de Rams. Demà és el meu aniversari i diuen així el dia de Rams. I ho feien per a poder fer rodatge perquè els músics pogueren tocar les festes de Sant Vicent. I ja estaven enfocats d'això, les festes de Sant Vicent. Antes, a les festes, hem despertat a les 8 del matí. No com ara, que quedem a les 11 i encara és tard. Però bé, a les 8 del matí. Però la costum era aixir a les 8 i anàvem de casa a casa en 3 dies. Fem 3 despertalles. El dia de les comunions, el dia de Sant Vicent i les festes de Xics. I teníem que anar a casa de totes les festeres que mos sumaraven taula, dolços, begudes i coses d'aixes, que mos convidaven i mos ho repartien. Totes les festeres i el president. I entonces, pues nada, i després a morrar, va. Això va no fallar. Era una altra gent. Bueno, una altra curiositat d'aquella època, que va durar fins als anys 90, més o menys, és que els músics no podien ser festers. Cosa que ara no tindríeu bé, perquè no tindríeu bé. L'any que ve 29 festers. 28. La banda era menuda, entonces resulta que les comissions no és com ara, que són de les quintes, les comissions eixien per sorts. La comissió d'un any traia la comissió de l'any següent, posaven una boxeta, noms de les persones que es consideraven, i el dia de les festes xics, el retorn anava rent noms, fins que seria 9 o 11 festes, que clar, l'expectació era total. El primer que traien de la boxeta era el president. I res, els músics, no estava això escrit a cap banda, però hi havia un conveni, hi havia un acord que ni la gent que treballava als bars ni els músics podien ser als bars. A partir dels anys 90 ja la banda va ser gran, ja podia prescindir d'algun músic i abans coincideixen músics festers, però abans no es podien estar. Bé, les xiques sí, perquè les xiques era voluntari, però lo de la polseta, els músics no anaven. I res, això és el que us volia contar. Espero que passeu bones festes i gràcies per escoltar-me. Ara us deixo anar. Continuant un poc amb la història que han deixat la meva companya Maria José i el meu company Vicent, em ve al cap el primer record que tinc de la banda, de quan era abans de pertanyen a ella. Aproximadament tenia uns 7 anys i ja anava al Conservatori de Música. I recordo que eren festes i naturalment la banda feia les cercaviles i altres actes. I el que em cridava l'atenció era que quan la banda passava, que la banda passava i sempre anava carrer amunt i carrer avall. I era, clar, jo no ho acabava d'entendre, però això, anava cap amunt i cap avall. I tres anys després vaig entrar a Santa Cecília, l'any 96 vaig entrar a formar part de la banda i quan van arribar les festes de Santa Catalina era jo el que anava amb el saxo alt, que era més gran que jo, que no havia pegat l'estironet i intentant tocar aquells papers fotocopiats mil vegades, sense cap broma, que ja no tenien ni pentagrames, eren trigrames i intentant dur el pas, que quan el duia no en tocava ni una i quan en tocava un parell, perdia el pas i m'enduia algun calbotet de Noel o de Pepe o qualsevol dels saxos que tenien al costat perquè anava al costat. Quan va acabar Santa Catalina, Marina, Oyer i jo, que vam ser els dos saxos que vam entrar a la banda, vam decidir comprar una llibreteta de pentagrames tamany A5 perquè mos capiera el filet i vam transcriure tots i cadascú els pas dobles, perquè com no es veia, tindre-los a mà, i les marxes de processó també. I quan de transcriure-los, anar apuntant-los, al final me'ls vaig ensenyar de memòria, i l'any 97 a Sant Vicent ja vaig tocar en el llibret, però ja no vaig tornar a tocar mai en el llibret, perquè ja me'ls sabia de memòria. Doncs mira, mos va vindre bé el llibret.
Les festes de Sant Vicent, per aquells anys, des del punt de vista de la banda, eren un poc distintes, ja que la banda tocava les despertades, com ha dit el meu company Vicent, encara que les nostres despertades ja eren a les 9, ja l'havien retrasat una miqueta. Les despertades eren una loteria. Jo estava a l'acadèmia puntual, perquè ma mare em despertava i mon pare em deia «Balsa, que encara t'he de fer el look de la corbata, i arribaràs tard». No obstant, la loteria era saber qui s'alçaria per vindre a tocar després de tota la nit de festa o veies nits de festa. Això sí, eren complidorets i complidoretes, que després hi havia esmorzar. Això era important. Jo vaig viure el fet que s'acabaren les despertades per part de la banda. La veritat és que anàvem a menys en participació i a més en queixes. I al final va arribar la inevitable. Van deixar de fer-les. Per una part, doncs tenies més temps per a dormir o per a velar la nit anterior. Però per l'altra es va perdre una part tradicionalment important. Dormir poc o gens, despertar, esmorzar, arreplegar i a missa, mascletar i siesta, sense dinar. El dinar no entrava. Uns anys després, hi ha una anècdota que els que la vam viure en aquella època la trobem entranyable i divertida, encara que el protagonista igual no tant. I és que abans de l'època actual, com ha dit el meu company Vicent, els festers majors, que ara tenen 20-45 anys, hi havia l'època en què els festers eren escollits pels sorteig, amb paperets. I aquí estava el poble clavat des de l'ermita. Inclús vam posar un altaveu fora de l'ermita perquè la gent que no podia entrar pogués ressentir la missa, l'himne i qui així a festers. Durant 3 o 4 anys, no recordo si eren 3 o 4, però va hi haure una persona en la banda que any rere any caia en la broma de «Miguel, que és així fester, corre més!» Però no va ser mai fester. Trobo que avui en dia és d'aquest grup selecte de persones que no han sigut mai festes de Sant Vicent, però es mereix una medalleta per aguantar-nos. La banda durant les festes t'aporta disciplina, encara que quants més en som, més ens costa allò de formar, o solem fer mentre caminem i toquem. Després, quan ja està formada la banda, arriba algú tard i torna a recol·locar totes les files, encara que quan tots tenim el lloc assignat, no escrit, per supost, des de la formació. En el meu cas, sempre era Pepe Sense qui deia «Oliver, tu on vas?» «Jo sí, doncs jo darrere». Ara que Pepe ja no toca, doncs sóc jo el que dic «Oliver, on vas?» «Jo sí, doncs jo darrere». Això sí, durant les cercaviles també hi havia moments de reses, on furtava alguna bomba o boquilla o algun instrument de metall perquè no pugui tocar, o tocar per darrere l'esquena a l'altre el muscle perquè el company que no està tocant, perquè es gira per l'altre costat, alguna trompeta que fa com si fos el moment de tocar perquè el company que no està comptant com passos s'equivoqui, papers que cauen, persones que s'esparen pel carrer Roquetes i arrastren al de davant, primer t'assustes però després trius un rato. I per supost, la reina de les malifetes tocant pel carrer, la curva, o millor dit, la banda de rapam quan ve la curva. Tocar a festes de Sant Vicent en la banda és sacrificar moltes altres parts de la festa en prou de la pròpia festa. I això és una tasca que avui es reconeix donant-los l'altaveu del pregó de festes. I és que excepte l'any 2005, que vaig ser fester, el fet d'anar a guardar lloc per veure la coronació, anar a l'ofrena de la comissió o al sopar de comissions, que els xics tenim el nostre sopareig, no anar a la processó del diumenge per estar al convit de la comunió, o veure la processó des del Ravalet, són coses que mai se m'han passat pel cap, perquè tocar a la banda és una prioritat per a mi, i més vivint al Verger, que fa que els 10 dies de festes faig la maleta i me'n vaig cap al Ravalet. Però és una manera de viure les festes totalment diferent, i a mi, lògicament, m'agrada molt. Jo ho duc amb molt d'orgull. El traje ben posat, les sabates lluentes, els sacs, els papers i la llumeta preparats, i cap a la reina per començar les cercaviles i la processó. La música i la festa són inevitables, són com el yin i el yang, inseparables quan busques un bon equilibri. De fet, no hi ha qui siga més fester que qui fa música. Ho som tots els anys. I sí, cada banda en cada poble té unes tradicions que la fan única i exclusiva, perquè som nosaltres qui, siga qui siga fester, seguim fent l'ofrena, pujant el Raval darrere Sant Vicent i acabant al voltant de les 12 de la nit de tocar sense pegar ni un mosset des de les 6 de l'Aprà el dia de Sant Vicent, any rere any. Moltes gràcies i vos deixo per pas a una gran companya tant de la banda com de la junta directiva i continuar avançant en la història per això que és més jove. Avant, Rosana. Bona nit.
Bueno, primer que res, moltes gràcies a la banda i a la directiva per donar-me aquesta oportunitat. Per a mi, estar a dia d'avui aquí dalt, centre de representants de la banda, em plena d'un gran orgull i que hagi confiat en nosaltres per realitzar aquesta tasca tan important com és la del pregó de les nostres festes. Ma mare sempre m'ha dit que em va portar la música perquè li van dir que la música manxa les fieres. Jo no sé si ho vas aconseguir, però el que sí que sé és que aquella decisió ha marcat la meva vida. Gràcies per apuntar-me a música. Aquelles primeres festes patronals com a músic. En aquell entonces, les festes patronals feien despertar tots els matins. A les 8 del matí ja estem a l'acadèmia per a formar. En aquella època, per a xiquita de 12 anys, velar un poquet a l'orquestra i després despertar a les hores era costoret. I jo no sé volar les xiques, però per a mi de bon matí posar-me les calces en una odissea. Encara que el que millor portava, i porta a vegades, era la corbata. A vegades es desfeia el nuc, altres me la posava de costat en la camisa sense lligar, un desastre. I allà que arribava jo a l'acadèmia amb el carnet pel del braç i els papers dins la falda perquè no portava molt set, i la Xari m'agafava per davant i em col·locava la corbata al lloc, sense apretar, que a mi no m'agradava. I m'endongava tota sencera per eixir a tocar ben arreglat. Perquè com sempre diem, la banda és una gran família i trobem amistats que seran per sempre. Gràcies, Xari. Van eliminar les despertades. Per als músics va ser un alivio, ja que, com sempre diem, som els últims que ponem i els primers que arribem al lloc. Encara que sense tocar, alguns també han complit les despertades. A banda de tot això, el més satisfactori és anar a tocar amb els carrers del poble i veure la gent al carrer o als balcons esperant que passi la banda. O anar darrere del nostre patró, Sant Vicent Ferrer. Però sobretot és fer el que més ens agrada, que és la música. Al llarg dels anys, com a músic, adquireixes unes pautes que van ensenyant els més majors i que després vas ensenyant els més joves, com és el cas de l'himne de Sant Vicent, que els primers anys portes el paperet de dos pentagrames com si fos or i després ja el toques de memòria. O quan sents el bongo pegar les dues massaes ja saps que t'has quedat en lloc. O fins i tot pel carrer tocar sempre al mateix lloc, jo a la punta i Núria a costa, per si cal fer la xarraeta. Viure les festes i tocar en elles sempre és sinònim d'alegria i molts bons moments. Com a músic, viure-les des de dins és una gran satisfacció, com quan passes per la plaça i veus el teu poble aplaudint i orgullós de la banda que tenen. Això com a associació i com a músics ens dona més espenta per a continuar amb la nostra tasca i fer-la cada vegada millor. És per això que des d'aquí vull donar les gràcies i el valor que es mereixen a totes aquelles associacions que participem activament en les festes de Sant Vicent Ferrer, com pot ser la banda, les danses, la colla o la coral, perquè continuem les tradicions i donem el millor de nosaltres dia a dia per les festes i el nostre poble. I això s'ha de valorar. La música és imprescindible per la vida d'un poble i sobretot les festes. I és un gran orgull anar tocat per la banda i veure com el poble respon amb els seus aplaudiments. Moltes gràcies a tots. I gràcies, músics, per formar part de la meva vida. Vos deixo amb un gran músic i amic, que és Marco Naval. Que passeu bones festes i visca per a festa. Molt bona nit. Em dic Marcos i soc flautista a la banda de Teulada. En primer lloc, és tot un orgull per a mi dirigir-me a vostès en una nit com avui. Com tots sabeu, s'apropen les tan volgudes i esperades festes de Sant Vicent, les nostres festes patronals i tot el que això representa. Rialles, reencontres, germanor, il·lusió, nervis, ball, comboi, festa, però sobretot molta música. I és que unes festes sense l'acompanyament musical és com una foguera sense foc. La música és l'espelma que encén i manté l'ambient festiu que ens acompanya en aquests dies. El meu pas per l'Agrupació Musical Cultural de Teulada és un poc peculiar. Vaig entrar, si no recordo mal, l'any 2008, encara que dos anys després vaig decidir deixar la formació. Fins que després de pensar-ho molt, l'any 2019 vaig decidir tornar, fins ara. I no he pogut prendre millor decisió. Des d'ací m'agradaria animar a totes aquelles persones que han estat en aquesta agrupació i que en més d'una ocasió s'han replantejat tornar a la formació, a que donen el pas,
ja que la banda va rebre'ls amb els braços oberts, així com ho va fer amb mi. Recordo comentar a Héctor les ganes que tenia de tornar a formar part d'aquesta gran família i com la seva resposta va ser: la banda no tanca les portes mai a ningú. La banda sempre estarà ahí per als seus músics. Formar part de la banda com a músic durant les festes de Sant Vicent és, a més, viure-les plenament. Com sempre diem, els músics són festers tots els anys, ja que, en definitiva, estem en tots els anys. Però no tot és de color de roses. Al mateix temps, és una feina sacrificada. Us podria contar els gelats que tenim les mans quan toquem en una provisòria el giraire, sobretot quan toques un instrument fet de metall. Com les flautes hem d'anar de gaidó quan desfilem per un carrer estret o quan no sense despertador per anar a tocar i costa córrer per a poder adentrar-te en la banda ja en formació. No obstant això, tenim moments molt bons, com podrien ser les anomenades misses alternatives al bar per a aquells que no són massa de missa. En relació a aquestes trobades al bar, recorde com en les últimes festes a Issa i a mi es va tocar netejar el local de la nostra penya el dilluns, dia de Sant Vicent. I posat que és un dia llarg i ple de música, vam aprofitar la missa per anar a netejar-lo, no abans d'haver reclutat alguns músics que de seguida es van oferir a tirar una maneta. Ens vam posar un polar damunt per tal de no embrutar el traje i en un obrir i tancar d'ulls ja ho teníem tot ben netet. Des d'ací es dona les gràcies. Com que aquest any hem tingut la mateixa sort en el sorteig, Issa, el més segur és que aquesta historieta repetisca de nou. Sense res més a dir, m'agradaria donar-li enhorabona a la comissió de festes que ha organitzat aquestes festes i desitjar-vos a totes i tots que les viscau plenament. A continuació, donem pas a la meva companya Anna, que tancarà el pregó. Moltes gràcies. Ara sí que sí, va de bo. La meva experiència va començar l'any passat, al final d'estiu, quan vam rebre, tant jo com els meus quintos, un missatge de l'Agrupació Musical Cultural de Teulada, on ens comunicaven que després de la llarga espera, a causa de la Covid-19, per fi havia arribat el nostre moment d'entrar a la banda del poble. Tots estàvem molt il·lusionats. Els mesos van anar passant i va arribar novembre, mes en el qual els músics celebren en honor a la nostra patrona, Santa Cecília. Al principi quedaven tots frenant els ensaios, perquè teníem un poquet de vergonya, però a poc la vam perdre. Vam anar agafant confiança al veure que no mossegaven a ningú. Vamos, que va ser tot qüestió de temps. Després d'uns quants mesos d'assajos van arribar les esperades festes del poble, les quals esperàvem amb moltíssimes ganes. També he de dir-vos que estàvem encantats de per fi poder tocar pel carrer, tant en professors com en passacarrers, amb la nostra família musical. Però no es penseu que tot va ser un camí de roses. No portava jo massa bé allò d'haver de tocar, caminar amb el pas correcte, mirar que no m'enduera ningú per davant i tocar pel carrer a primera vista. Sí, heu escoltat bé, a primera vista. Trobo que és fàcil. Doncs ho diré jo. No, no és gens fàcil. A més, com bé sabeu, la llum va cara. I la falta d'estar, si encara pot ser això possible, ho empitjorava més. Jo no veia res de res, i clar, de cada tres notes que em tocava, doncs ens agradava una i amb això. Malauradament, va arribar el moment dels bous, on la banda animava tot el poble amb el seu comboi. Encara recordo quan després de sopar, cadascú agafava un instrument qualquiera i ens anàvem a pegar una volteta per allà. Més tard, va arribar el caloret i les marxes bones i cristianes, que junt amb elles van recórrer diversos pobles de la comarca. I cada vegada estem més familiaritzats amb la música de carrer. Estem arribant al final i m'agradaria destacar i remarcar la importància que té la banda en aquestes dates, ja que sense ella no serien les mateixes festes, inclús podria atrevir-me a dir-vos que no n'hi hauria. Espero que els festers d'aquests anys es preparin les meravelloses festes, tant o més que els anys anteriors. També voldria agrair a la banda, que m'ha escollit a mi, entre tantes persones,
La veritat és que ha sigut un honor i un plaer poder representar a la banda de Teulada en un dia com avui. Espero que gaudiu molt d'aquestes festes de 2023. Bona nit i gràcies per la vostra atenció. Les meues més sinceres gràcies cap a la meva família, que em va introduir en aquest món des de ben menudeta. Visca la banda, el Pare Sant Vicent Ferrer, Teulada i la Comissió de Festes 2023. Moltes gràcies per les vostres paraules, sobretot per la vostra música també. I em queda una cosa que heu dit, que és que veieu que el poble sent orgullós quan desfileu. I és cert, el poble està molt orgullós de la vostra tasca i moltíssimes gràcies per estar sent aquí. La comissió fa una entrega d'un xicotet de taller al senyor director de l'agrupació. Presideu, per favor, que ens perdó. Reclamem ara la presència del senyor alcalde. Bueno, en primer lloc, com sempre, donar-vos la benvinguda i les gràcies per acompanyar en un dia que ja es preveia especial, però pense que estarem tots d'acord i que conforme va passant l'acte és més especial. Estem emocionant-nos a tots. A més, esteu sorprenent-me a mi, sobretot, perquè en les anècdotes que conteu, si ja és difícil fer bona música i vosaltres la feu, en tot això que vos passa durant els professors, en tot això que conteu, però encara és més difícil, per tant, té més mèrit. A la banda, en primer lloc, vos donar-li l'enhorabona i les gràcies, no solament perquè sou més que merescuts pregoners, perquè la festa no n'hi hauria sense música, però, a més, si hi havia un any que era l'adequat o l'especial per a que fóreu els pregoners des d'enguany en el vostre 50 aniversari, del qual esperem que estigueu no 50, sinó molts més fent música, per tant, enhorabona i gràcies. A la comissió, com no, doncs també l'enhorabona per una fantàstica idea que heu tingut, molt novedosa, com ve dir el seu president, pense que és la primera volta, o jo no ho recordo, no ho he conegut mai, que el pregoner fora una associació, però bé, pense que heu pegat en l'any, en l'acte i en el pregoner. Per tant, també enhorabona i gràcies. No vull oblidar-me encara que ja ha passat, però no he tingut l'ocasió. També vau pegar en el clau en una figura que heu també innovat, com és la persona indispensable en la festa, que en este cas enguany va ser Bernardo Font, no sé si està per ací, però si està, doncs a la comissió enhorabona per aquesta fantàstica idea i a Bernardo enhorabona i felicitats pel nomenament. I a tots els altres, doncs què vos tinc a dir? Estem en abril, estem en abril, casualment és dia 1 d'abril. Abril és el mes de Teulada, i és el mes de Teulada perquè tots l'esperem en gana per a que vinguin les nostres festes. Doncs bé, avui dia 1 d'abril tenim el pregó de les festes de Sant Vicent Ferrer 2023, doncs nada, disfruteu-les el màxim, viviu-les el màxim, i que visca el Pare Sant Vicent Ferrer, que visca Teulada, que visca la comissió del 2023 i que visca la banda.